La peça de Dani Gasull a Carrer d'Avall és des d'aquest dijous 6 de gener la sardana representativa de la capitalitat de la sardana de Balaguer. Així es va anunciar en el concurs de composició que es va celebrar ahir en el marc del concert de Reis que l'Avell Puigcobla va oferir al Teatre Municipal de la capital de la Noguera. Les altres dues peces finalistes que ahir es van interpretar durant el concert van ser Glòria al Castell Formós de David Quintana i Sardanes al Mercadal de Joan Moliner, obra que va guanyar el Premi del Públic. El concert de Reis va ser l'avantsala de tots els actes que realitzaran a Balaguer en el marc d'aquesta capitalitat que s'estrenarà al mes de març i que per la ciutat de Ponent ha de representar ser referència cultural durant l'any amb la sardana com a punt d'unió i d'annexe entre tots els balaguerins i balaguerines i ciutadans de Ponent, tal com va explicar la tinent d'alcalde Esther Guarner. Ampliar la base fent interaccionar la sardana amb altres elements culturals de qualsevol dels àmbits, treure-la de la seva zona de confort per a poder fer-la més estimada i reconeguda. L'Avell Puigcobla va interpretar únicament sardanes dedicades a la capital de la Noguera i la vetllada també va servir per presentar part de l'associació Balaguer Capital de la Sardana, presidida per Jaume Marvà, presentador de l'acte del concert i encarregat d'anunciar que aquest mateix concert de Reis que va oferir l'Avell Puigcobla s'editarà en format CD pròximament. Els que arran de la capitalitat de la sardana, des de l'associació, hem engegat un treball de recuperació de sardanes dedicades a la nostra ciutat i aquest concert s'emmarca en aquesta tasca. La proclamació oficial de Balaguer com a capital de la sardana serà el pròxim mes de març amb un concert de Roger Mas i la Cobla Sant Jordi i serà llavors quan està previst que es presenti el disc enregistrat durant el concert de Reis al Teatre Municipal.